Abans de passar a la votació, sí que com a ponent o expositor del punt gastaré els 3 minuts de resum o de recapitulació que em dona el reglament de funcionament d'esta casa. Per a comentar-los, en primer lloc el que ha comentat alguns dels grups, que no patisquen, pel que fa a lo de com he dit en la primera intervenció, hi ha una bonificació del 90% per a les persones que ho necessiten. Les propostes d'ajudes que ha fet el portaveu popular seguirem fent algunes més de les que hem fet. No tot han votat a favor, perquè si n'hi ha mesures del pressupost que s'ha votat en contra, o sigui que hem votat algunes a favor i altres en contra. L'Ajuntament finança, com també he comentat, que vostè proposa que financi el 100%, finança, com he comentat també en la primera intervenció, el 30% són uns 300.000 euros, es finança l'Ajuntament, no l'equip de govern, senyor portaveu de la CUP, sinó, com he dit, que no pagarà directament el poble, és el que he comentat. Per altra banda, considerem des de l'equip de govern que des del privilegi, en aquesta situació que estem vivint, des del privilegi que tenim, aquells que tenim un treball i un sou dignes, és un honor i un deure col·laborar en el benestar comú. Per a vostès no, jo penso que sí. Només en la vesprada del dijous passat en les comissions, que són 2 horetes curtes, trobo que es van alguns embutxacar suficient per pagar més de 2 anualitats de la recollida del FEM. Estem parlant de 85 euros en tot l'any. Troba malament que qui pot col·labori en el bé comú? Congelem a tots la taxa? Cada vegada els socialistes de Pedreguer s'assemblen més al neoliberalisme més cru, com comentava Ferran, o a la junta directiva de la COE. Passen els anys i segueixen sense entendre que dedicar-se a la política no és crispar i soliviantar a la gent, a l'estil de l'escola rajoyana de cuanto peor mejor. No és això la política. No s'hi val llançar mentires a tort i a dret. No sé si per ignorància, que es cura consultant els tècnics, consulta i evita el ridícul i mentira a la ciutadania o per mala fe. No es pot dir que tenim romanent i per tant no cal pujar la taxa. No es pot emprar el romanent per a pagar la despesa de recollida de FEM. Hauria de saber-ho i si no ho sap, consulta en els tècnics d'esta casa. Com els haguera explicat ella, si ho hagueren preguntat, els romanents o el superàvit no es poden destinar a pagar contractes de llum, de residus o del que siga, perquè com diu el portaveu de la CUP, tenim un compromís per a 10 anys perquè hi ha un contracte. I si es fa això és el que m'han comentat els tècnics. No, s'ha publicat que el romanent, com que està sanejat, no cal pujar les taxes. I per altra banda, també per acabar ja, com ha comentat també el portaveu, i vostès també ho saben, serà una obligació complir amb l'Estat i amb Europa i amb les normes del medi ambient, i cosa que costa uns diners que no naixen dels arbres i que malauradament portem aquesta proposta, que no és de gust, com he dit al principi, però que és necessària i que la gent entendrà, i des d'ací ens comprometem d'ací 15 dies a fer una assemblea, encara que sigui virtual, per a que tota aquella persona que vulgui preguntar directament i no basant-se en els nius que apareixen per les xarxes, puguem preguntar i explicarem per què pensem que aquesta proposta és oportuna i justificada.